Asfalt als carrers i millores de la xarxa d'aigües residuals són alguns dels canvis que es faran al barri dels Dominics. Fins ara el barri tenia carrers de terra i estava mal il·luminat. Un altre dels canvis a aplicar als Dominics és la instal·lació de nou mobiliari urbà o el soterrament de les línies elèctriques. De moment, passejant pels seus carrers, s'hi poden veure valles, piles de sorra i alguna senyal d'obres. A més, cal tenir en compte que les obres han modificat els espais per contenidors i alguns dels accessos. Fa poc també es va passar a fer la poda dels arbres d'algun dels carrers. Aquesta acció, tot i que necessària, perquè segons informes els arbres estaven malalts, no ha acabat de satisfer alguns dels veïns del barri. Tot i així, amb totes aquestes obres es preveu canviar la fesomia del barri i aconseguir-lo fer més agradable per tots.